Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem aquí en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. És el temps de compartir diversos assumptes amb tots vostès en aquest programa, el magazín de Telesafor de dilluns a divendres. Ja saben que els acompanyem per apropar-los qüestions que els poden interessar, com per exemple les que avui posem damunt de la taula. Tenim dos assumptes. En la segona part del programa anem a rebre convidats representants de la Germandat de la Santíssima Creu de Gandia, perquè estem demostrant en més d'un programa que la Setmana Santa de Gandia va més enllà que els dies forts de la Setmana Santa. La Santíssima Creu es porta la presentació d'un llibre emotiu del seu aniversari. Molta història que contar, però primer assumpte. Així està en les meves mans el cartellet que anuncia aquesta edició número 11 del Festival Solidari de Alma de Acero. Ja saben, un comboi i una festa que els espera en el port de Gandia este pròxim cap de setmana, dissabte i diumenge, amb moltes, moltes activitats, molta diversió, paelles també, expositors, però sobretot molta, però que molta, solidaritat. Este Festival Solidari d'Alma de Acero, en esta edició número 11, este cap de setmana, al Port de Gandia, tot allò que es recapte anirà a benefici de l'Associació de Pares del Centre d'Atenció Temprana de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, el CDA. Podem contribuir i al mateix temps passar-ho bé. Què hem de fer o què ens podem trobar allí este cap de setmana? Ens ho compta el vicepresident de l'entitat Alma de Acero, Juan Grimal. Juan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ens tornem a trobar així per a parlar del Festival Solidari. Per supòs, sempre és un plaer estar així contant. Ja ho teniu tot preparat, el pròxim cap de setmana a Port de Gandia, dissabte i diumenge, ara anirem un poc detallant l'ampli programa, però dissabte i diumenge allò serà un no parar i la gent ha d'acudir, no? És fàcil participar? És molt fàcil participar, com sempre. La gent que ja ens coneix sap que vindre aquest cap de setmana a passar-ho bé en companyia d'Alma de Acero és aposta segura, tota la família pot gaudir d'un dissabte genial i no res, l'únic que tenen que vindre és acostar-se i s'ha acabat, i a passar-ho bé. En el mateix port, en la zona dels Cinglados, allà en el port de Gandia, veritat? En el port pesquer. El port pesquer. Port pesquer del port de Gandia estarà ubicat el 11 Festival d'Alma de Acero, on tindrem una entrada solidària. Una entrada solidària no és obligatòria, és una entrada solidària de la nostra pulsereta buque insígnia d'Alma de Acero. I el que vulgui pot contribuir, són 2 eurets, pot entrar, però
el que vulga, el que no vulga, pot entrar, com sempre ho han fet, perquè això és totalment gratuït i per a tota la família. 2 eurets, a més del que es puga aconseguir, parlarem a través de les paelles, de tot el que es puga comprar, no?, allí en aquest espai del festival, que tot va per a l'associació de pares de xiques, no?, que estan acudint al CEDIA. Exacte. Tu saps que nosaltres sempre transformem més diners en material, en projecte, sí. I això és el que volem fer. Volem aportar el nostre granet d'arena per a aquests xiquets i estem a tope en el festival. Ah. Un festival que començarà el dissabte pel matí, a les 11 del matí, obriu les portes amb música. És el dia de la família, l'heu nomenat, perquè ahir n'hi haurà de tot. Bueno, estan les paelles, no?, que són part de les protagonistes, no?, d'aquest dia, però hi haurà molt més. És un dels centres, no?, d'aquest dia, sí. Les paelles, el concurs de paelles ja típic de que fem a Alma de Acero, i no res, el concurs de paelles ho donem tot, donem tot menys el caldero i les ganes de passar-ho bé, això ho ha de posar cada un. Se ve de casa. Clar, això n'hi ha que portar-ho de casa, són 10 euros per comensal, com sempre hem fet, i no res, donem hasta el butano. Ah. O sigui, sí, estar al butano, portar el caldero i a passar-ho bé. Mm. Hi haurà música en directe, també, que hi ha que animar a la gent, sí. No? El nostre amic Luis el Belga farà una faena en Alternative Sound i n'hi haurà una rifa. Bueno, com sempre fem el concurs de paellers, que ja n'hi ha moltíssima gent apuntada, ho vam dir en les redes socials perquè ens van tocar tanta gent que van dir, bueno, anem a obrir el plaç ja perquè... I sí, són moltes paelles, moltes apuntades. En este cas hem de dir que paelles, sí, està bé la festeta, però és concurs. Claro, claro. Hi ha que treballar-se per a fer la millor paella, claro, ja que és uno va. Sí, sí, primer, segon i tercer de degustació i el premi de decoració que sempre han fet. I a més que cada any s'ha posat el nivell molt, molt alt. I la gent va passar-ho bé, però va competir. Va competir. Sí, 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 va competir. Així és. Bueno, aprofiteu també, perquè són diferents entitats les que estaran allí amb vosaltres, perquè són un espai que podem veure també exhibicions, està, per exemple, no sé, Bombers, Policia, també és una part fonamental, no?, del vostre festival. A més, deberes, perquè això per la vesprà, en companyia de les forces i cossos de l'Estat, que sempre han estat en Mossatos i al costat del festival per a que els xiquets puguen pujar, puguen tocar els camions, sí. Els escuts, els cotxes, les motos, pues tots sempre venen, Protecció Civil, Creu Roja, Bombers, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Policia Local, tots venen allí i s'arrimen i posen el seu granet d'arena. A part dels Tarkin, les naves espacials de Star Wars, tenen que vindre i els superherois per a que tots els xiquets puguen flipar un any més en ells. O sigui, això serà el paraíso per als nanos de casa, no? És un espectacle, és un boom. Allò es posa de nanos que vamos, la cara que posa cada uno, sí, és per flipar. Sí. Bueno, dieu el dia de la família i sí. Estem comprovant-ho, no? Perquè està pensat sí. Per a pares, els pares, les mares, els més jovenets, els no tan jovenets, ja més adolescents. Per ells estarà tot un tardeo de música Remember, no? Estarà Òscar Dillé i Abel Escolano en percussió, en un híbrid de percussió i música que fa molt xulo Abel Escolano. I bueno, anirem navegant. Tenim com a novetat este any de Tomahawk, que està així ubicat sí. En la platja. Vam parlar amb ella. Sí, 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 i estarà amb nosaltres per a que tot el món puga desfogar-se una miqueta. No? I també tindrem a Airsoft Battle, que serà pues, un poquet de punteria en rèpliques d'armes, però de boles de plàstic, que no, no, sí, no res seriós. Que no hi ha perill. No, entonces està un poc muntat per a tota la família, com diuen, per a tota una diversió de tot un dia. Ah, i això s'allargarà fins a quasi la matinada, està previst, sí, no? Sí, perquè la música no va a parar, i bueno, perquè allà a les 6 de la vesprà, que la gent està un poc aixina, se li llevarà el cansanci perquè ve el Grupo Zambra, estarà amb nosaltres, esta gent, vamos, te trau, t'arranca, no?, perquè te ho passes bé, i portem un espectacle, no?, del Mas Oscuro, de les tinieblas, de la mà de Duende Tenebroso, és l'espectacle Berserker, ¿vale?, que és un espectacle de llums, fum, personatges misteriosos, música,
Molt xulo, molt xulo, no vaig a contar-ho més. O sea, això s'ha d'anar. Que la gent vagi i participe, no que ho vega, sinó que participe. És brutal. O sea, veiem que el dissabte està més que complet, des de, recordem, des de les 11, el pròxim dissabte, en el port pesquer del Grau de Gandia, per a participar, formar part, no? Contribuir a aquesta causa solidària. El diumenge ja és el dia de la matinal motorista, que també vos identifica, no? Alma de Acero, a dos rodes, vos identifica. Claro, què seria un festival d'Alma de Acero sense motos, no? Perquè, després de tot, és un món molt solidari que nosaltres mereixem i sempre el món de les dues rodes sempre ha estat al nostre costat, també és un col·lectiu molt gran i que és molt solidari i ajuda molt. Efectivament, hi haurà una matinal... penso jo que també, no hem parlat, però en una zona com el port, molt xula, no? I molt històrica, no? de la ciutat. I tot això anirà en un esmorzar, una camiseta com sempre, una ruta marítima, i portem un plantel de música molt bo per al diumenge. Ah, hi haurà un homenatge a Elvis, un tribut, sí, a Elvis, portem no? Portem a Elvis Presley en directe, portem a un grup que es diu molt bo també, Homo No Sapien, i portem un altre grup que es diu Roll Coaster Rock and Roll, i tot això ens portarà en un matí superxulo, sí, on anirem a fer la ruta marítima per el Grau i per Gandia, i tornarem, donarem els premis de la rifa que sempre fem, i ja crec que ja estaré bé, i mon entos, per a casa. Ja heu complit el cap de setmana. Sí, ojo, que has dit, estem parlant del Grau de Gandia, però no has dit ruta marítima. No, has dit ruta marítima, claro, sí, en vez de bar. El refresquet, passarem, pararem en diversos llocs per a descansar, fer un refresquet, no? I xerrar una miqueta, i ser menor, i seguirem fins a tornar al recinte. Recinte portuari, sí. Juan, tot això va començar, estem en l'edició número 11, anem a recordar, bueno, esteu en xarxes socials com Alma de Acero, qui vulga o no recorde, bueno, este programa també el podem recuperar en telesafor.com per a totes les dades que té, però teniu tota la informació, per exemple, Facebook esteu com Alma de Acero, qui vulga pues, prendre nota, però no n'hi ha que pensar-se, hi ha que participar, acudir directament un poquet abans de les 11, el pròxim dissabte, claro al sí. Port Pesquer, i a partir d'ahí, de ben segur que ja no te'n vas fins que no tanquen les portes per la nit. Tot això va començar el 2010, no, Juan? Va començar el 2010. Alma de Acero naix de la desgràcia, no? de la mort d'Àgueda, i pues, Àgueda falta i els seus pares en un grup d'amics pues, volen fer un agraïment, no? al centre, a aquest centre que va estar Àgueda molt de temps en València, i vol recaptar diners, el que es fa en el festival, i donar-ho allí com a un únic event, perquè això era un festival uno, sí. I s'acabava, claro. Però, claro, ixa força que agarra Alma de Acero en aquest moment, transmesa per Àgueda, agafa una bola que ens porta a 11 anys i més de 100.000 euros en projectes donats per l'associació Alma de Acero. Així és. Balanç més que positiu. Satisfets, claro, de la criatura com anar creixent. Claro, satisfet perquè al final Àgueda i Alma de Acero és el mateix. Alma de Acero sense xiquets no seria Alma de Acero, seria un grup d'amics, o no existiria, no ho sabem, però Àgueda és Alma de Acero, la força d'ella ha mantès aquesta associació durant 11 anys, i el més important és que ha fet que tanta gent estiga alrededor de Alma de Acero. Jo sempre dic, i no em canso de dir-ho, que todos somos Alma de Acero, i és la realitat, perquè tota la gent que n'hi ha darrere d'Alma de Acero, des de qualsevol xiquet, fins a l'empresari més respectable, passant per tot tipus de gent, tots aquesta gent és Alma de Acero, i tot aquest col·lectiu fa Alma de Acero, que ho va fer aquest en el sud. La gran família d'Alma de Acero. Sí, sí. 11a edició del Festival Solidari, d'aquesta entitat que continua treballant en aquesta vessant solidària molt, però que molt marcada, i ens arrossega a tots. No? Ja sabem, si no tenen pues algun pla per a aquest cap de setmana, què millor pla que este, i si tenen un altre pla, sempre poden canviar-lo, perquè la veritat és que l'espai és immillorable. Sí. Allí a peu de les barques pesqueres, en l'entrada del mar allí com a fons, és fantàstic, no podem demanar, sí, més. Estarà, a més, que el tindrem tot molt ben ambientat, estarà les millors
tendes també de merchandising, de pintura, de tot, estan exposats allí. Vindran tatuadors a exposar, a fer body paint, hi haurà una exposició de cotxes i de motos allí dins. Està tot preparat tant com si plou, com si fa bo, que farà bo. Però, això és de bé segur. Però els tinglaos estan oberts i al voltant dels tinglaos i fora queda un espai molt xulo que anem a sorprendre a la gent quan venga allí. Sí. Juan Grimal, només hi ha que acostar-se per a comprovar-ho, que el resultat serà fantàstic i s'ho passarà de meravella i contribuiran, important, a aquesta associació de pares del Centre d'Atenció Temprana de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, el CEDIAP. Tots els diners que recapten, aquests diners que es recolliran gràcies a la seva, a la teua participació, aniran a aquesta entitat. Moltíssimes gràcies, Juan, un plaer sempre parlar amb vosaltres. Claro que sí. La veritat és que molta força, no la necessiteu perquè ja la teniu entre vosaltres, però vos recolzem sempre. Moltíssimes gràcies. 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 Ja hem vist, pròxim cap de setmana, en el Port Pesquer de Gandia, festival número 11, l'edició Festival Solidari Alma de Acero. Al Port Pesquer de Gandia. Acudir dissabte o poquet abans de les 11 i a partir d'ahir participar de la festa i passar-ho bé. Punt i seguit, parlem ara perquè la Germandat de la Santíssima Creu ens porta un llibre per a parlar de part de la seva història. Punt i seguit, anem amb aquesta segona part del programa. Són diferents els aniversaris que han coincidit en el mateix moment de la història de la Germandat. 145 anys de la Fundació, 80 anys de la Refundació, 20 anys de la creació de la banda de tambors d'aquesta germandat, però no acaba tot. 15 anys de la benedicció de la imatge Maria Magdalena junta a la creu de Jesús. Hi ha motius o no per a celebrar-ho? La veritat és que si no, ho dubtem. I la veritat és que la qüestió que ens porta així és interessant. Després demà, divendres, tindrà jo la presentació d'un material important per a motiu d'aquest aniversari. Tots els detalls ho tenen les persones que ens acompanyen com a germà major de la Germandat de la Santíssima Creu en Gandia, Carlos Costa. Carlos, molt bona vesprada. Bona vesprada. I has vingut molt ben acompanyat per la cambrera Cristina Miñana. Cristina, molt bona vesprada. Bé, igualment. Bueno, molts aniversaris. La veritat és que ha coincidit. Això no és d'enguany ni de fa dos anys, ja porteu uns quants anys preparant-ho. Estava previst el 2020 fer una presentació del llibre que tindrà jo després demà, però afortunadament ja arriba el moment i coincidències que hi ha que celebrar, no, Carlos? Exacte, perquè aquestes efemèrides van ser de l'any 2020, que anàvem a fer l'aniversari. De fet, van començar a preparar totes les activitats, un cinefòrum, ja van començar. Moltes es van quedar en paper mullat perquè va vindre la pandèmia, sí. I ni el concert, ni la clausura, hi ha moltes coses que es van quedar per fer, no? I una era aquest llibre, que hem recuperat ara dos anys després, però creiem que aquest material tan important i tan valuós per a tots els nostres cofrades, inclús per a la Setmana Santa de Gandia, havia de veure la llum, no? I que també hi ha un treball darrere de molts confrares i l'esforç també de la Junta Directiva que ha aconseguit dur-lo endavant. Ara parlarem perquè la idea és fer la presentació d'aquest llibre, que ara en parlarem, quin és el seu contingut, en el claustre del Reial Col·legi de les Escoles Pies, però bueno, tenir un plan B per si de cas la pluja no ho permet, no? Sí, malauradament tots els partes meteorològics anuncien que ve aigua i si ploguera ho faríem dins de l'església de l'Escola Pia, que són la germandat de la seu canònica. Després de divendres a les 8 de la vesprada. No? Ara en parlarem, però clar, Cristina, cambrera des de fa 3 anys, no? Sí. Coincidir en este conjunt d'efemèrides, d'aniversaris de la germandat de la Santíssima Creu com a cambrera, suposa que tot un orgull i molts moments per a viure, no? Els que venen. Molt gran, molt gran. És una emoció grandíssima de veure el que han fet del llibre i que em vaig a ocorrit a mi, justament, és que és una cosa meravellosa que m'ho ha ocorrit. Això són experiències que ja no te les lleva ningú. Les que vas a viure. Perquè és una cosa gran, de veres. Ara parlarem perquè també cap a mitjans de novembre, és 19-20 d'este mes de novembre, hi ha prevista una excursió a Castelló. Ara en parlarem, però el més imminent, després demà, divendres. Un llibre que suposo que haurà costat perquè és un resum de la història de la germandat i això com es gestiona en tant de material que hi haurà. Sí, la veritat és que fa 10 anys es va proposar en junta directiva, però vam veure que
ni n'hi havia pressupost i el material, bueno, mos veiem una muntanya el poder fer això, no? La veritat és que vam anar picant portes i animat a escofrares a que molts materials que tenen en casa pues, poder nosaltres tindre un duplicat. Ah. És de veres que al llarg de la història nosaltres conservem el primer llibre d'actes, conservem molt de material, però altre material s'ha perdut. Perquè, clar, nosaltres no tenim un local i aleshores el material va de mà en mà de germà major, no? I malauradament n'hi ha papers, n'hi ha documents que s'han perdut, inclús llibres d'actes d'alguns anys sí. que han desaparegut. I el que volíem nosaltres era posar en valor tota aquesta història, aquesta documentació, i que no sols estiguera a l'abast del germà major, sinó de qualsevol confrari i després de qualsevol persona de Gandia que pugui anar a l'arxiu o a la biblioteca municipal i poder consultar-lo. Mm. No? Aleshores, buscant material, hem estat en l'arxiu municipal, en la Junta Major, també en l'Escola Pia tenien documentació, i han eixit documents inclús molt curiosos o sorpreses, bueno, clar, la veritat és que sorpreses. No anem a desvelar-ho tot perquè que lliguin sí. el llibre, no? Però és de veres que inclús n'hi ha coses que no sabíem ni nosaltres, no? Com per exemple que sí que n'hi ha un paper que la creu tenia que desfilar en l'últim lloc, a no ser que n'hi haguera una imatge de la Soledat que va eixir després, i això està firmat per el vicari d'aquell entonces que portava la col·legiata, no? Ah. O una altra cosa que anem a esbrinar i poc més, no? Però que el que porta el canonge, no, el vicari parroquial de Sant Josep ens va oferir poder que la seu canònica estiguera en Sant Josep en vez de l'Escola Pia, ah. però el que volien era que nosaltres li pagàrem la porta, la ferim més alta per a poder... Un intercanvi. Clar, entonces nosaltres en aquella època no disposàvem d'aixòs diners i no vam poder fer-ho, no? Cosa que ara després Sant Josep sí que ha obert més la porta, però són coses curioses que si no t'apareix a llegir la història, no? Clar. I ens hem endinsat ahir, la veritat és que ha sigut en la comissió, que hem d'agrair moltíssim a la comissió que està treballant mogolló, i també a tots els confrares que ens han ajudat amb fotografies antigues, perquè el nostre arxiu sí que és de veres que dels últims anys i de l'edat contemporània tenim molt d'arxiu, però antic n'hi havia molt poc, que i ara dir, ho hem enriquit. Haurà estat una tasca complicada, digues-ho, aquesta primera idea que vaig dir fa 10 anys, que això n'hi ha que madurar-ho, treballar-ho, després posar-se mans a l'obra, fer un llistat de jocs on es pot fer córrer la veu, perquè clar. És fonamental el boca a boca per dir, escolteu, busqueu, mireu, estem tal, una tasca complicada, però suposo que gratificant, perquè sí, estàs contribuint a la història de la Setmana Santa. Ahir els mitjans de comunicació ens han ajudat mogolló i també les xarxes socials, no? Perquè hem posat anuncis a part de les circulars que enviàvem, doncs eixos anuncis que hem anat fent ha tingut resposta, no? La gent ha anat portant-nos pues lo que tenia, documentació, fotografies, i tot això s'ha anat enriquint. També hem demanat la col·laboració de l'historiador José Torres Martínez, sí. que ens ha escrit un poc la part més històric, no? De tota l'Escola Pia, de com va néixer, de com eren les primeres setmanes santes. N'hi ha coses de veres curiosíssimes, la rivalitat que n'hi havia en la germandat del Sant Sepulcre, que ara, pues, gràcies a Déu, està molt bé, no? Però tot això, aquesta part de la història, ho han deixat reflectida perquè els que vinguin sí. d'ací uns anys pues, ho tinguin ja per escrit. A més, estem parlant de la portada Toni Durà. Clar. Per què Toni Durà? O sigui, que no Durà? Ho ha anat a... Pues, Toni Durà, primer que bueno, és un fora de sèrie a Gandia i fora també de la comarca, però nosaltres tenim algo especial en ell, no? Perquè ell va ser confrare de la germandat quan va ser xiquet i jove, no? I inclús d'adult, i qui millor que poder exterioritzar i poder plasmar en un full aquests sentiments pues plasmats en la germandat, no? Pues ell que ha sigut confrare quan ens ho va ensenyar a l'altra camarera que n'hi havia, clar, com això s'ha dilatat tant en el temps, a Maria José i a mi, quan ho vam veure, vam dir, és que és realment el que buscàvem, no? Algo que en un simple col de vista, digues, en representa com a germandat. Mm. No anem a desvelar més perquè el divendres farem la presentació i Toni ja ens explicarà detalladament la portada. Bueno, vosaltres avanceu que inclou en aquesta publicació s'inclou tota la història de la germandat, els seus signes d'identitat, la importància de la música de la Setmana Santa com a element cultural i aspectes rellevants de la germandat i l'explicació detallada dels dos tornosandes e imatges que posseix la germandat i que evidentment són de gran valor artístic i cultural. Sí. Això tindrà aquesta presentació, serà després de divendres en l'Escola Pia a les 8.
Però no només un llibre, perquè també heu preparat un vídeo que hem de dir que està editat, realitzat per Estrugo Audiovisuales, amb el nostre company cap tècnic d'esta casa, José Luis Estrugo, que també, no?, recull imatges d'aquests sí. documents. Clar, nosaltres no teníem ningú material audiovisual i creguem que en l'època que estem de la informació i de que va tot de manera visual, també volíem tindre pues, com una replegada de tota la nostra informació de manera més dinàmica en un sí. documental, en un audiovisual. Aleshores, fa uns anys van contactar també en José Estrugo per a que pues, ens plasmara i de manera dinàmica tot allò que està resumit en el llibre i les fotografies més característiques i part de la història que, bueno, que ho resumirà en un parell de minuts per a poder pues, tindre-ho també com a recurs i en la germandat que es quedarà sempre. I el que has comentat de la música i de, també de la part de la imatgineria, ahir ens han ajudat moltíssim el pare Enric Ferrer Solivares, que ens ha fet també una part més exegètica del sentit religiós de les dues imatges. Ricardo Rico ens ha ajudat també en la imatgineria. I després el patrimoni musical. El patrimoni musical en la germandat, a banda de tindre el que és la banda pròpia, que ja en 1957 ja teníem banda de cornetes i tambors, la germandat, és de veres que tenim molt de patrimoni musical i jo crec que és boníssim que totes les germandats vagin ampliant-lo. No? Nosaltres ara tenim dos marxes i ara anem a ampliar una altra que ens l'està fent Vicent Mengual, que és el director de la banda, farà la tercera marxa, però també les saetes, el miserere, tot això que es cantava abans de la guerra i després en la refundació, tot això ho hem arreplegat, perquè les saetes a la creu també es veu que va haver una època que era molt important, no? Pues tot això que per a nosaltres pues no ho teníem en ment, no? I dir, tot ho hem arreplegat i hem fet diverses seccions, ja veureu, també hi ha una part molt important, que és una part dedicada a la dona, perquè jo crec que la dona en la germandat ha estat sempre present, han sigut ja en 1885 ja formava part de l'associació, que pagant formava part, no podia desfilar, però ja estava integrada, no?, en la germandat. I en el pas del temps, la dona és de veres que a vegades està relegada a un segon pla en el que ajudava el seu home o ajudava i estaven ahí, però en l'actualitat, o sea, en els anys 80 ja es va incorporar la dona de pleno derecho i a desfilar, però és que en l'actualitat estem, des de 260 cofrades, n'hi ha pues, un 52-53% són dones i un 50% són homes. Però és que a banda en la directiva, si ens parem a pensar, n'hi ha un 70% de dones front als homes, no?, que estan agarrant la batuta i són testic i quan fem qualsevol activitat, ahí estan. Entonces, volíem això també reflectir-ho per a que quedara pues, que este, pues posat. Que quedara palès en l'història. Des de quan en la germandat de la Santíssima Creu estàs? Des de quan estàs? Bueno, sé que en alguna altra conversa crec que han parat, però no ho recorde. Des sí. de quan... L'únic que jo soc de fa... Del 2020. Del 2020. Ah. Sí, no sabia. Jo és que el meu home era molt, participava en moltes coses de Setmana Santa, era de la Creu quan era xicotet, i estava molt vinculat ahir. Després el van agarrar, quan va ser la Junta de Setmana Santa, el van agarrar per la Junta. I després va tornar a la Creu. Jo entonces no eixien les dones, el meu home, clar, no anava jo. Jo anava darrere ell, anava ell, anava jo, però no eixia en el partit. En segon plano. Bueno, tot això que estem dient, després demà és la presentació del llibre, amb aquest document audiovisual també, però què passa el pròxim cap de setmana, el 19 i 20 de novembre? Ai, passa una cosa meravellosa. Resulta que tenim un viatge, on anem de viatge a Castelló, perquè fa 10 o 12 anys vam començar a organitzar un viatge. Passàvem un dia i tornàvem i vam confraternitzar tant i som tan germans i ens ho passàvem tan bé que al final van dir, ei, pues podíem passar dos dies en vez de un o dos i van organitzar el fin de setmana. I ara eixim el fin de setmana que ara anirem a Castelló. Anirem a veure l'hermano major, la Setmana Santa d'allí ens la presentarà l'hermano major de Castelló, ens portarà per el centre de Castelló, ens ensenyarà lo més real, lo més identificatiu. Eso. I després ens portarà a veure la Virgen de la Sang i ens portarà a veure
la Magdalena, que está en San Vicent. En la iglesia de San Vicent está ella y anirem a veure-la. O sea, intercambiar y compartir, sí, ¿no? Sí, experiències. Mos ensenyarà també els passos de Setmana Santa d'allí, mos explicarà tot el que té que explicar i nosaltres anirem. Allí després, per a desprà, anirem a Vall d'Uxó i allí veurem també la iglesia de Sant Vicent i Sant... no sé quantos, perdó, és que no sí. me'n recordi. Però després tornarem i anirem a veure el... Villarreal. Al Villarreal. En Villarreal també anirem a les coves de Sant Josep, que són unes coves molt boniques, que entres en una barca, diu que són molt... molt bueno, anem a aprofitar el viatge ben aprofitat. Sí, això. Sí. Lo millor que n'hi ha en aquest viatge és que estem tots junts, sí. que parlem, que mos coneixem, i d'un any per l'altre, jo vaig, anem, que mos ho passem bé. I han fet una compte de personal que tots estem ahí en aquesta cosa. Fantàstic. De fet, és sí. una activitat que, com bé ha dit ella, ja fa 12 anys que estem fent-ho, no? I no està oberta sols a la gent de la nostra germandat, ve gent d'altres germandats, inclús si algú de Gandia volguera apuntar-se, a través del correu de la germandat pot demanar la informació o en la nostra pàgina web i poden vindre nosaltres tranquil·lament. És el nom exacte de la web per a trobar-vos? www.santissimacruzgandia.es. santissimacruzgandia.es, ahí está la información, y si se animen, pues pueden formar de 9 y 20 de noviembre a Castelló esos dos días para esas rutas tan completas. Dígale que se lo pasará muy bien. Se lo pasará, ya lo digo usted, ha quedado en claro. Se lo pasará muy bien. No pueden tancar ya de forma resumida, de forma rápida, tenemos abierta la convocatoria de ese concurso de targetes nadalenques. Sí. Es para los germans, para los confrares. Sí, la verdad es que volem potenciar la participación de los xiquets. No sales en Semana Santa, sinó pues, anem fent un berenar, anem fent diverses activitats, una jornada de joventut que fem una convivència. I una altra de les coses que volíem que foren partíceps és, pues, van fer un concurs de targetes de Nadal, en la qual la que guanya la fem servir pues, per a fer la targeta institucional per a felicitar a tots. Estem en la 7a edició i la veritat és que és molt bonic veure els xiquets com a banda de la vessant artística, pues, la devocional de que pensen sí. Pues, com encarrilen el seu Nadal i com la visió que tenen, no? Que no siga tant de Papa Noel, sinó també de Reis, no? O sea, de veres que nosaltres tenim ahí aquesta peculiaritat. Sí, ese missatge també és de la imatge, no? Aquestes targetes nadalenques. Cristina Carlos, moltíssimes gràcies per esta visita. Ja sabem que sempre teniu coses que contar i raons per a vindre a visitar-nos. Si és pues... que vagi molt bé tot, després demà divendres a les 8 en l'Escola Pia, i coneixem ja aquesta història a través del llibre i d'aquest document audiovisual, el vídeo, i seguim parlant. Pues moltíssimes gràcies per convidar-nos i convidar a tota la gent que vulgui acostar-se, que serà benvinguda. Sí, tenim les portes i els braços oberts per a qui vulgui. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Ja ho han escoltat, posem el punt final amb aquesta aportació que es fa des de la Germandat de la Santíssima Creu, ja hem vist, al conjunt de la Setmana Santa de Gandia, aquesta aportació, aquesta publicació tan important que recull la història de la Germandat de la Santíssima Creu i aquest vídeo també amb imatges que formen part de la història no només d'aquesta Germandat, sinó també formen part de la història de tota la Setmana Santa de Gandia, que ja hem vist que any rere any va aportant coses noves, material nou, i va més, va creixent. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. Ha estat un plaer un dia més compartir aquest programa amb vostès i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.